varietat de propostes i experiències. Totes les entitats que sou avui aquí us uneix un compromís ferm per la sostenibilitat i el turisme responsable. Biosfer, el certificat Biosfer, el que ens ha donat és una eina que ens ha traduït o ens ha explicat els objectius, els 17 ODS de sostenibilitat, com assolir-los, com treballar-los, com fer una millora contínua. Algú que ens ha anat molt bé ha estat el treballar el territori, el conèixer el territori, el treballar conjuntament, les sinergies, tant amb altres entitats privades com també públiques. Penso que el turisme és una activitat econòmica que gira entorn del valor, i no només el valor econòmic, però la identitat, la singularitat. Perquè l'activitat del turisme continuï, doncs necessitem que aquest valor creixi, no? Que creixi a totes bandes, no només a la banda del turista, sinó també a la banda del resident, a la banda del patrimoni natural, cultural, immaterial. És a dir, quan creixem junts, quan generem valor en aquell en el que tots hi creixem, doncs aleshores és una activitat que té futur. No? Per a mi, después de la COVID y los tiempos que estamos viviendo, agentes de viajes, si estáis por aquí, compañeros, creo que la pieza clave de la sostenibilidad son nuestros equipos, nuestra gente, que han pasado 2 años junto a nosotros, que seguimos haciendo equipo, que hemos pasado situaciones de ERTE, muchos renovados todavía para seguir. Y creo que ahora uno de los focos, aparte del medio ambiente y la sociedad, nuestra sociedad más importante es focalizar en este equipo, que sigue trabajando y dándole lo mejor de sí. Que ya no només hem d'aconseguir que les activitats no siguin impactants en el medi, sinó també que hem d'aconseguir que contribueixin, preservin el medi i contribueixin fins i tot a la seva restauració. Per tant, entenem que el turisme també hauria d'anar en aquesta línia més àmplia de conèixer el medi, estimar-lo i en aquest sentit contribuir a la seva preservació i, per què no, a la seva restauració.